El cervell. En aquesta presentació parlarem del cervell, que és la part més important del nostre cos. I per què? Què creieu que fa el cervell? A veure, expliqueu-nos. Molt bé, molt bones aportacions. I el podem veure? I el podem tocar? Què creieu? Exacte, doncs vinga, seguim a veure què veiem. Mireu, a la primera diapositiva veurem la imatge d'un cervell dividit per colors. Veieu? Verd, vermell i blau. El primer és aquest, el verd. A veure, qui el té? Doncs el tenen tots els animals. Els insectes, els mamífers, les aus, els peixos. I de què s'encarrega? Doncs s'encarrega de regular l'activitat física i la son. Molt interessant. Seguim. Ara el segon és el vermell. I qui pot ser que el tingui? Doncs només el tenen els animals socials, que són els mamífers, les abelles, els peixos, aus. I de què s'encarrega? Doncs mireu, s'encarrega de regular la cooperació, l'estrès i les emocions. El tercer, veieu, és aquesta part, la part blava. Qui el té? Doncs només el tenim els humans. Tot i que es segueix investigant. I de què s'encarrega? Doncs mireu, s'encarrega de regular el llenguatge i la lectoescriptura. Com hem pogut veure i parlar, el cervell té moltes funcions. I totes aquestes funcions són molt importants. Per tant, necessita que el cuidem. I una de les maneres més fàcils de fer-ho és amb la son. El cervell, igual que el cos, necessita descansar. Per això és tan necessari dormir unes 8 hores als adults i 10 hores als nens i nenes. A més, mentre dormim, el cervell segueix aprenent, ja que és durant aquesta estona que interioritza tots els coneixements adquirits durant el dia. A més, hem de saber que existeixen tipus de cervell. No tots són iguals. Us sembla que els veiem? Mireu, aquí hi ha molts. Hi ha el cervell humà, el del mico, el de la girafa, mireu, humà, ximpanzé, el girafa, el lleó, el gos, el gat, el conill, la rata, el ratolí. Veieu que n'hi ha molts. Doncs mireu, seguim. A veure què podem veure. Mireu. Ara compararem diferents cervells. Compararem el dels humans amb del ximpanzé. Oh! S'assemblen força, El nostre és una mica més gran que el d'ell. I a la segona diapositiva, la girafa i l'os. Quin creieu que és més gran i quin és més petit? Sí? Doncs comprovem. Uau! El de la girafa és molt més gran que el de l'os. El següent, el lleó amb la cabra. Mirem? Ui, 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 mireu el del lleó i mireu el de la cabra. No hi ha tanta diferència. I el del gos i el gat? Uau, sí que s'hi assemblen,
I el del conill amb el ratolí? Ui, el del conill és una miqueta més gros que el del ratolí. Mireu que petitó. Hem vist i escoltat moltes coses. Us sembla que en parlem una estona més?